L'equip de govern de l'Ajuntament de Tortosa portarà a aprovació del ple del proper dilluns un paquet de propostes per modificar l'avantprojecte del Pla Territorial Parcial de les Terres de l'Ebre. L'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, ha afirmat que el document és excessivament intervencionista i poc respectuós amb les competències municipals i que hi ha demandes essencials que no incorpora en relació a la concreció d'alguns traçats viaris, ja que es manté el polèmic traçat de la variant de l'Eix de l'Ebre pel Canalet i també el traçat de l'autovia de l'interior entre Campredó i Font de Quinto. Bel ha assegurat que amb la presentació de suggeriments al pla territorial allò que es pretén és millorar en positiu l'avantprojecte i fer-lo amb el màxim consens possible. Ara bé, l'alcalde Tortosa ha deixat clar que hi ha aspectes innegociables que ja haurien de sortir al pla. La voluntat de l'Ajuntament de Tortosa és fer els suggeriments en positiu. La voluntat és intentar consensuar el pla territorial. Dins d'aquests suggeriments n'hi ha alguns que per a l'Ajuntament de Tortosa són innegociables i hi ha alguns que entenem que és un document previ, entenem que és un document de treball, però també entenem que ja no haurien de sortir. En aquestes altures, quan hi ha un consens de tots els ajuntaments, inclús del govern de la Generalitat, que és que redacta el pla respecte al traçat de l'autovia de l'interior, doncs no entenem què fa el pla territorial ficant l'autovia entre Font de Quinto i Campredó. En lo de la C12, lo de l'Eix de l'Ebre ho podia entendre, perquè aquí sí que mantenim una discrepància govern i municipi, i per tant que el govern tire cap al seu cantó ja estaria bé, ara en l'altre no. L'Ajuntament també té previst reclamar que la previsió d'ubicar un tramvia urbà a la ciutat no interfereixi en el desenvolupament futur de Tortosa i les previsions de construir un aparcament soterrat als actuals terrenys ocupats per Renfe, així com la incorporació de la circunvalació de la ciutat lligada a la construcció del tercer pont, la connexió del carril bici de l'anella viària del Delta amb la Via Verda o la carretera que ha d'unir Tortosa amb Amposta pel marge esquerre del riu. En el ple d'aquest dilluns també es portarà a aprovació l'estudi de viabilitat del pàrquing soterrat de la plaça Mossèn Sol al barri del Rastre. Aquest estudi de viabilitat xifra el cost màxim de l'obra en 4,2 milions d'euros, tenint en compte que hi ha un fragment de muralla que cal preservar. També recull que l'aparcament tindrà un màxim de 3 plantes i 249 places. Sabeu que vam ja comptar amb el vistiplau del Departament de Cultura, de Patrimoni, per tal de poder engegar aquest projecte que creiem que és molt important per al barri del Rastre i per a la zona del nucli antic, que és que hi hagi aquest aparcament a la plaça Mossèn Sol. Tenim ja el vistiplau per tal de poder-lo portar a terme, després dels estudis que vam fer arqueològics i geotècnics, que ens sortia que era possible poder portar a terme aquest aparcament. Ara passem al següent pas, que és l'aprovació de l'estudi de viabilitat, on ens diu els costos aproximats que pot tindre l'obra, els costos màxims que pot tindre l'execució del projecte, com ha de ser calculat el cànon. És un tema molt tècnic, però que és requisit bàsic abans de poder portar a terme el concurs per tal de treure aquesta concessió. Això ens suposa que aproximadament els costos de construcció són 4.200.000 euros de construcció, i això tenint en compte les variables que s'han estudiat, el percentatge de places d'aparcament en rotació, el percentatge de places d'aparcament en concessió, i tenint en compte que ja la superfície aproximada són 2.650 metres i que es poden fer fins a 3 plantes. L'equip de govern també té previst tirar endavant la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal a la zona del balneari del Porcar, on l'Ajuntament i el Departament d'Acció Social preveuen ubicar un centre d'acollida de menors. Segons ha explicat la regidora d'Urbanisme, Meritxell Roger, la modificació redueix l'espai d'equipaments a 1.900 metres quadrats edificables i permet la construcció de 18 habitatges de protecció oficial, l'obertura de 2 carrers i crear una zona verda. També es portarà al ple l'inici dels tràmits de les expropiacions per ubicar una deixalleria a la zona del Terrer Roig de l'MD de Jesús.